Bon dia a tothom, són les 9 del matí. Els ciutadans de Venècia estan admirats i confosos sobre la situació dels seus canals, ja que molts d'ells afirmen que les aigües estan més netes i cristal·lines que de costum. Altres també diuen haver vist diversos animals marins. Clara Pérez, la nostra corresponsal a Venècia, ens ampliarà la informació. Clara Pérez, bon dia. És cert que aquí hi ha hagut certa confusió sobre la real situació de les aigües. És per això que ahir matí l'alcaldia de Venècia va confirmar que l'aigua no és neta, sinó que es veu cristal·lina a causa de la disminució de vehicles pels canals, a causa d'un procés de decantació que manté els sediments al fons i evita el to verdós al qual estem acostumats. Però el que sí és cert és que, efectivament, la qualitat de l'aire ha millorat gràcies a l'absència de vehicles de motor pels canals. Hem preguntat a alguns valencians per saber-ne la seva opinió. La natura riprende la sua vita, che bello! Vorrei che l'acqua fosse così chiara sempre. Meravigliosi, ci sono persino peschi, ci abbiamo l'opportunità di vedere. Moltes gràcies, Clara. Seguirem de prop aquests canals. Però ara fem una petita pausa perquè en aquests moments hi està havent una compareixença a la qual dos portaveus de la ONU i de la OMS parlaran sobre l'evolució dels contagis arreu del món de Covid-19. In Asia, Iran, which has overtaken China in diagnostic cases, is particularly worrying. And in Africa, countries are gradually recording a slight but unstoppable increase in cases. South Africa, Egypt and Morocco exceed 5,000 infected citizens. The focus of the pandemic is no longer in the Chinese province of Hubei, where it was first detected in late 2019 and where there are hardly any local infections. The United States is the country with the most positives, followed by Spain and Italy. Com ja han dit aquestes portaveus de l'ONU i de l'OMS, Espanya és un dels països amb més contagis. A continuació, veurem el gràfic que ens mostrarà la corba de casos positius que hi ha hagut al nostre país durant aquests mesos de confinament. El passat 28 d'abril es va fer l'últim canvi de comptabilització de casos positius. Tot i així, podem observar a la gràfica que el número d'habitants contagiats ha anat disminuint en relació amb dies anteriors, encara que hi hagin hagut diversos repunts, però amb no molta variació. La tendència de la corba és de baixada. Fins i tot, si ens hi fixem, estem quasi igualats amb dades de l'inici de març, ja que ara fa 2 dies vam tenir 867 nous contagis i a les dades de l'inici de la pandèmia vam tenir uns 764 nous casos. Tot i que el sistema de comptabilització ha canviat, com ja hem informat prèviament. Fins aquí el de les notícies de les 9 del matí. Tornarem a les 3 de la tarda amb més notícies.